Soc Marcelino Jiménez, nascut a Crevillent i em presente a les primàries de Compromís. Soc graduat superior en esport i entrenador nacional en futbol. Treballo com a assessor comercial en publicitat. En la meva joventut vaig conèixer i poder disfrutar dels Barrabassos, de la Casa de la Joventut, del Teatre Chapí, on vaig veure teatre i vaig veure cine. Em presente a primàries perquè és necessari recuperar el protagonisme de la gent, el protagonisme de les associacions culturals, juvenils, esportives. En definitiva, recuperar la vida social i cultural que Crevillent sempre ha tingut i que en aquests moments no té. És per lo que desitge posar en pràctica tota l'experiència adquirida al llarg dels temps als diversos àmbits en els que he estat implicat, àmbits tan diversos com solidaritat, en cultura, en educació, en esport. Per tant, des de la meva candidatura adquiriré el compromís de treballar en favor del poble, de Crevillent, perquè junt amb els meus companys formarem un govern on des de Compromís demostrarem que una altra manera de governar és possible. Eixa manera de governar serà possible amb el vostre vot.